L'Angle del Miramar, el programa de motor de Ràdio Mollet. Conduït i presentat per Álvaro Rodríguez, Eva Utrero i Àlex Bermúdez. Molt bona tarda, dia i nit, amants del motor. Això és l'Angle de Miramar, en directe des de Ràdio Mollet. Jo sóc Álvaro Rodríguez i al meu costat m'acompanya l'Àlex Bermúdez. Molt bona tarda, Àlex. Molt bona tarda, Álvaro. Què tal? Avui no ens acompanya l'Eva, de moment, ara arribarà de seguida. Qui sí que ens acompanya, com sempre, de fet, no estaríeu escoltant el programa si no ens acompanyés, és l'Ivan Núñez, que està sempre, el nostre tècnic, sempre darrere de la finestra, sempre assistint a aquest Angle de Miramar que ja porta un any en marxa, més d'un any, de fet. No hem celebrat l'aniversari del programa, de fet. No, diria que no. Vam comentar un dia així en directe, però no, sí, no hem fet un programa especial. Últimament han estat una mica caòtics els programes com per aturar-se a... Sí. Hem d'aprofitar l'estiu ara per organitzar una mica. Sí. Bueno, i haurem de celebrar de manera privada també, no? Bueno, penso. Bueno, això... Com a proposta. Això també es pot estudiar. Es pot parlar. Bueno, Àlex, comencem parlant de Fórmula 1, en el teu cas, que ens expliqui de les motos la Eva. En món Fórmula 1 ha passat alguna cosa? Ens has de comentar alguna cosa? Com sempre, ha passat alguna cosa just després de fer el nostre programa. Bé, va passar el dimecres, que era pel matí, no? Sí, les 10 del matí, 11 aproximadament. Sí. Es va confirmar una notícia que semblava molt feta l'any passat, però que, bueno, aquest any s'ha anat una mica, doncs... Han passat altres coses i semblava que no aniria a passar, no? Havia quedat una mica en l'oblit. Sí, bé, parlem del comiat de Christian Horner, de l'equip Red Bull. Ha sigut, bueno, l'han acomiadat, tenia contracte en vigor, i bé, a part de la bona morterada de diners que li haurà de pagar Red Bull, cosa que després tractarem, ja que jo crec que pot ser important també, bé, hem de parlar del seu substitut. Ha sigut un recanvi natural. Han pujat a Laurent Mekies, que estava fins la setmana passada era el team principal de l'equip Visa Caixap Racing Bulls. Ara l'han passat ja a l'equip Red Bull i al seu lloc l'ocuparà Alan Perman. Però bé, l'important d'aquest succés és una mica veure quines repercussions pot tenir de cara al futur de l'equip i també d'alguns integrants, com per exemple Max Verstappen. No sabem si això és bo o dolent per la continuïtat de Max Verstappen a l'equip Red Bull, ja que hi ha teories que van pels dos sentits, una miqueta. Es comenta que Max Verstappen ha quedat amb Toto Wolff allà a Sardenya durant aquesta setmana i efectivament l'avió de Verstappen ha aterrat a Sardenya justament durant la setmana i ja es veu que sí que és un fet aquesta reunió entre Verstappen i Toto Wolff, mentre que nosaltres saludem a la Eva Utrero. Molt bona tarda, Eva. Molt bona tarda. Molt bé. Bueno, hem de comentar... Ara estàvem parlant justament del tema Horner, tot el que ha passat aquesta setmana dins del món Fórmula 1, no era dedo. I bueno, tu que ens has de... No es pot dir, l'altra paraula no es pot dir, eh? Si no era dedo no es pot dir. No es pot dir. Crec que, encara que això del Horner ha estat molt, molt interessant, per la teva banda doncs, ens has d'explicar més coses. Bueno, et deixo a les teves mans que es facis una mica 20 cèntims del que ha estat l'última setmana en el món de les motos. Aquest cap de setmana, al món de les motos, hem tingut el Gran Premi de Sachsenring, el Gran Premi d'Alemanya, per part de MotoGP, i per part de les Superbikes també hem tingut un round. Hem tingut ronda a Itàlia, potser, si no m'equivoco. Bueno, ara ho acabem de concretar perquè... Hem de ficar efectos de sonido pel programa, És que hem tingut un calendari una mica apretat últimament. Ronda a Gran Bretanya, sí, a Donington Park, si no m'equivoco. T'has aproximat. No, és que ara estava pensant en què vam quedar la setmana passada, que era Regne Unit, que era Anglaterra... Si estaves pensant això, jo ho entenc. No, estava mirant la bandera i dient Regne Unit, la bandera, però clar, de què és la ronda? Una altra vegada... Gran Bretanya, jo crec que sempre es diu Gran Bretanya. Però és el Gran Premi de Gran Bretanya? No és Gran Premi perquè la Superbikes és round. És veritat que aquí no, però aquí es diu Gran Bretanya sempre, però a fora jo que també li diuen United Kingdom, no? A les rondes tant Fórmula 1 com... UK. Però bé, que aquí sempre es diu Gran Bretanya. A la Fórmula 1 li diuen British GP. Sí. No, li diuen Yuki, no UK. Yuki Tsunoda. Que mala. Bé, doncs, a banda del món de Superbikes, que
sempre ens interessa. Hem tingut també Mundial. Sí. Mundial de MotoGP. Clar. Superbikes també és Mundial. I ja, clar, per al Mundial... Sí, no, el Mundial... sempre se li diu al... A veure, hem tingut... Però és que no és el mateix una MotoGP que una Superbike. No, això no es poden comparar. Home, sí, són dos motos, són dos campionats de motos i hi ha un que el veuen milions de persones i l'altre que, bueno, es veu també. I també tenim el Tour de França amb ciclisme de carretera i tenim les mountain bikes. Sí. No es poden comparar. I el Tour d'Àustria també el tenim. El motociclisme és una disciplina única, com l'automobilisme, Per mi la Fórmula E no la pots comparar amb la Fórmula 1. I és un mundial també, de monoplaces. I també és un mundial. De fet, l'únic mundial de monoplaces a banda de la Fórmula 1. Sí. Ara que menciones el ciclisme, incís de MotoGP també ficat per aquí, ha començat el Tour d'Àustria i amb ell ha debutat en el món ciclista de manera professional. Vergonyós. Aleix Espargaró. Vergonyós. O sigui, no sé exactament què ha passat, jo sé que s'ha retirat. No va fer malament. Sí. Va debutar amb una... Crec que va ser la posició 130 de 180 que eren. Sí. No va acabar molt lluny del pelotón. Jo és que soc molt de ciclisme també. Sí. De fet, avui he vist l'etapa del Tour. I comentar que és una vergonya, no per Aleix Espargaró, perquè és un pilot que ha demostrat que està preparat per això, però és una burla a tants ciclistes que es preparen anys i anys que la seva plaça l'ocupi un tio que ve de fora i que està allà per ser qui és, per la seva fama i pels seus patrocinadors. En qualsevol cas, si ha pujat si ha entrat a l'equip, estarà sota un cert requeriment de rendiment. Que a nivell competitiu no és un matat, no és com, jo què sé, el típic pilot de Fórmula 2 que acaba als 7 voltes doblat, no? O sigui, parlem d'un pilot, sempre viu a Andorra, com molts ciclistes que també resideixen allà, és molt amic de molts ciclistes i té un nivell mínim, però també l'han ficat a una volta menor que es solapa amb el Tour de França. Clar. I que és una oportunitat bona per joves que potser no tenen nivell de grans voltes i bé, jo crec que és una mica lleig. Sí, vols dir que està on està ara mateix degut a interessos comercials més enllà del rendiment com a ciclista professional. Clar, ha estat de relleno i bé perquè es parli les notícies dos ratos, que està molt bé, però bé. Jo no soc crítica. Jo no tinc coneixement del cas, o sigui... Ja et dic que Aleix Espargaró no correrà mai al Giro d'Itàlia o al Tour de França o a Volta a Espanya. O sigui, tu amb això ja pots fer-te una idea de per què està i on arribarà, no? Sí, bueno, aviam, pot ser ciclista professional sense córrer aquest. Sí, però que em refereixo que és... Gon Zugasti, per exemple, que és un tio que és professional. I Gon Zugasti és que... és un referent. Sí, és professional, però a nivell de carretera només ha guanyat la Volta de Salamanca, em sembla. Sí, i també està molt en altres disciplines del món ciclista, no? Sí, de fet, l'any passat va ser campió del món de Gravel, Gravel més 50, em sembla. Sí. Jo tampoc sóc un erudito però també tenim doncs el trial, tenim el ciclocross, hi ha moltes disciplines, però veig que un noi que té, no sé quina té Espargaró, però més de 30 anys ja, l'han ficat aquest any. És com el segundo plato, no? S'ha retirat les motos, ara es fica això, i bé, ja veureu que correrà 2 o 3 voltes i poc més. Parlant de gent que viu a Andorra, parlem de Jorge Martín. I d'aquests seus, o sigui, és que està molt enllaçat. Jorge Martín, que... No veas, no?, aquest cap de setmana Martín, tot el que s'ha anat dient. Es quedarà a Aprilia. Ja dic que això tu ho vas dir, jo pensava... És que el primer que vaig dir va ser el meu pare, jo li vaig dir a l'Àlex. Jo t'he de dir que jo donava per fet que o estaria sense córrer o estaria en un altre equip, i tens la raó, o sigui, vas tenir... Però és que jo vaig veure tan segurs el representant, que ja hem vist que té certa credibilitat, o jo sé, si tu penges un comunicat a xarxes socials, se suposa que has de tenir un as bajo la manga, no? Però... És que no tinc ni idea quina és l'estratègia. Encara no sé quina és. Ha fet el ridícul. I l'any que ve estarà a disgust a un joc on el volien, però potser l'any que ve ja no el volen. I podem tenir un cas, que és que l'any que ve, que molts pilots acaben contracte, ja les plantilles s'omplin i de cara al 27 potser es queda sense equip, Jorge Martín. No? Bueno, ja ho veurem. Aprilia jo no crec que... Bé, l'havia donat moltes voltes i potser l'any que ve guanya el Mundial amb Aprilia. Però jo dubto que Aprilia el vulguin més enllà del contracte. Aquest cap de setmana, que després parlarem, l'Aprilia, un nivell de l'Aprilia
Bueno, Sí, és sí, que últimament. Al final és la segona moto ara mateix. Una vegada s'ha fet a la moto en Betseki i Déu-n'hi-do. I s'ha de tenir en compte que no l'ha pogut desenvolupar Martín, que bé, jo això crec que també influeix, i que ara potser en Martín, doncs... És que no s'entén la decisió de Martín per cap lloc, perquè és que tinc unes ganes de que es mogui el Mercato. És que hem tingut també un representant de l'UBR46 dient que no li tanquen les portes a Pedro Acosta. Bueno, això se'n porta parlant molt, no?, perquè Acosta és molt de l'esfera Rossi i tal, però jo no crec que sigui un... I ja es va parlar crec que ho vam comentar fa un parell de mesos, però jo... Bé, és que no sé si és l'última, és que allí també es va parlar de que potser hi havia un intercanvi de Di Gianantonio i Pecco Bagnaia, que també es va parlar. Llavors jo crec que l'equip de Roche està una mica tanto palos de ciego, que segur que tenen candidats per aquesta posició, però jo no sé si, per exemple, Acosta voldran a l'equip de Rossi. Més en el sentit de que tampoc sabem si l'equip de Rossi estarà sempre amb una Ducati. Ja està parlant fa temps de que potser canviaven de marca, suposo que l'any que ve seguiran, però bé, jo crec que una moto oficial és molt més cridanera que una moto secundària. Bueno. Crec que Martín es va anar de Ducati per això. Sí. No sé. No sé com ho veus tu. Jo penso que al Mercato semblava que aquest any estaria més relaxat que l'any passat i tot el contrari. Això de Digia per Bagnaia no ho havia sentit. Ho vam parlar ahir a xarxes i periodistes contrastats. I us diré una cosa. Hi ha alguna plaça por ahí al mig de la graella que ha d'estar sota amenaça perquè ojo Manu González, perquè si puja Manu González tenim un altre revuelo. Però on pujaria Manu González? Aviam, de moment això no ho sé. De moment ha provat una Aprilia. A una Ducati ho dubto. No tinc informació com per això. Sí. No, ho dic perquè l'any que ve Aldeguer està al mateix equip, no?, que Manu González. O no? No està al mateix. Manu González està en el Dynamic GP, no és el Gresini. Sí, no. Ara se m'han cauat els cables. Qui surt? Jo crec que el principal candidat per sortir és Raúl Fernández. Per què? Que no ho està fent malament del tot, el que passa és que és molt regular. Messi a l'Albacete, però ¿quién quitas? Exacte. Però Ogura no sortirà de la graella. Ho està fent molt bé. Ho està fent molt bé i a banda per part d'Àsia sí que hi ha un interès de que continuï a la graella. I algun equip japonès també el pot voler en el futur, no? Exacte, que m'estranyaria que si s'obrís una plaça a una Yamaha o a una Honda no l'anés a ocupar Ogura. La veritat no sé com ha estat que han deixat escapar un pilot japonès de les estructures japoneses que i abans estava Yamaha, Ogura, tenia alguna relació, no? Si no... No estava al Idemitsu Honda no, Temassia? és veritat, a l'equip de Nakagami. Exacte. Sí. No és exactament el mateix equip perquè és l'LCR a MotoGP, perquè sí que porten exactament la mateixa decoració. Aleshores, clar, tenim el Manu González per aquí, també tenim interessos a que pugin Adjus, Moreira, Parribaltus, tota aquesta gent que... Has dit Moreira? No has dit el Moreira. Vale. Tota aquesta gent que, si bé estan fent una temporada bona a Moto2, està una mica en dubte si estan ja a nivell MotoGP. És que a Moto2 també no pot ser una bona idea. No té res a veure. No. Ja hem vist pilots que ho fan molt bé a Moto2 i després és un plus, i al revés, pilots que potser a Moto2 tampoc acaben de despuntar, i jo què sé, Aldeguer, per exemple, a Moto2 no va fer tampoc genial. I a Moto3 no va estar. Sí, i és un pilot que, bueno, jo crec que ja està a MotoGP. No crec que ho estigui fent especialment bé, però tampoc ho està fent malament, s'ha de dir. No. I d'això, per què no comentem tot el tema de motos ara quan entrem a la secció sobre les dues rodes? És que he de parlar també de que aquest cap de setmana, entre tantes coses que hi ha hagut també Campionat d'Espanya de karting, hem tingut el Campionat d'Espanya de karting corrents a Chiva. Vaja, tu has estat a Chiva? No pot ser. Sí, de fet Chiva té alguna cosa perquè cada vegada que baixo està una mica més a baix, o sigui, cada vegada se'm fa més llarg el viatge. Tardes més en arribar, no? No sé per què. S'està desplaçant, Ara, fora de bromes, després de la Dana s'ha fet una mica més llarg el camí. Sí? Em sembla és per trams d'obra. Però a Chiva o només o en general passa per València? Perquè... Home, però serà pel camí que agafis. No és perquè la península s'hagi estirat. No. És per... Els quilòmetres són els mateixos, però abans a Chiva s'arribava molt ràpid i ara es triga... Però Chiva què? AP7 o has d'agafar la V? Has d'agafar l'A3 i t'has de sortir a Godelleta Cheste, perquè realment el circuit
pertany al terme municipal de Xiva, però quan tu estàs agafant la carretera per anar al circuit et surt el cartell aquest de Xiva, final de pueblo. Aleshores, està en aquella zona que està entre Cheste i Xiva, ficat entre el camp, i el que passa és que hi ha certs trams a l'autopista que encara estan d'obres i de més. Sí, encara hi ha algun. Sí. I doncs això, he tingut el Campionat d'Espanya de kàrting a Xiva, el Leo ha estat estrenant material durant aquest cap de setmana i bueno, la veritat és que ha fet un cap de setmana bastant sòlid i amb bones sensacions amb aquest nou material i bé, ara si us sembla jo faig una repassada ràpida de les meves seccions i entre cometes ens ho traiem de sobre i ja deixem temps per parlar de les motos que tenim per extendre'ns una bona estona. Aleshores, si et sembla bé, Ivan, fiquem la intro de Tir Directe i anem directament a parlar del kàrting. Com estàvem comentant, hem tingut tercera ronda del Campionat d'Espanya de kàrting al circuit Lucas Guerrero a Xiva. I bé, començaré parlant de la categoria caseta, ja que ha estat, bé, podríem dir la categoria que ens ha donat unes carreres més tranquil·letes dins del traçat valencià. I bé, en quant a la categoria caseta, vam tenir una pole feta per Daniel Macià, una pole bastant sòlida, un Daniel Macià que després d'estar fent l'MP3 i fer altres coses ha tornat a córrer en kàrting i bé, ha tornat i ha fet de fet aquesta fantàstica pole a Xiva, tot i que les curses tant les hit com la carrera 1 i 2 no se li han donat tan bé. El diumenge va sortir primer a la primera cursa, la cursa 1, posició que li va arrebatar de seguida Eduardo Domínguez, que sortia precisament des de la segona posició, i de seguida aquests dos els hi va arrebatar la posició Adrián Maleiro, que tan aviat com va agafar la primera posició i tot i que va sortir una bandera vermella per un accident brutal que va haver-hi a la sortida de la primera cursa, va continuar amb aquest lideratge i va aconseguir liderar tota la cursa de cau a rau i bueno, finalitzar amb una victòria fantàstica a la carrera 1 i fer exactament el mateix a la carrera 2. En quant a la categoria caseta 2, hem tingut a Nacho Avinyó corrent aquest cap de setmana al traçat de Xiva i de fet ho ha fet amb doble victòria en aquesta categoria caseta 2 que bueno, continua demostrant el seu gran nivell. Continuant amb la resta de categories, a sènior vam tenir unes dues curses de diumenge molt similars. Vam tenir Sam Gulli i Adrià Mustienes i Daniel Mota, els tres en lluites permanents des de la volta 1 fins a la volta 18 en totes dues curses. I bé, tot i que la pole va ser per l'Espinyera, a la primera cursa Daniel Mota de seguida li va avançar i realment de seguida van arribar l'altre pilot d'MDC Sam Gulli i Adrià Mustienes a disputar aquestes dues curses. Finalment la cursa 1 va ser victòria per ho tinc aquí apuntat per Sam Gulli i la segona cursa, tot i que la meta la va creuar en primera posició en Daniel Mota, finalment va ser Adrià Mustienes qui va aconseguir la victòria degut a una penalització per Adrià. A la categoria júnior, Àlex Martínez va guanyar la primera cursa. La veritat, van ser curses una mica menys barallades que les de sènior, i la cursa 2 no es va poder disputar degut a unes qüestions de seguretat que no ho van permetre, de la mateixa manera que va passar a la categoria Academy, l'acadèmia de Carlos Sainz, que disputa per nens menors de 6 anys al Campionat d'Espanya de kàrting. En quant als mini, on corre el nostre pilot Leo Córcoles, les victòries van ser les dues per Max Cruz, que directament no va deixar res per ningú, i en quant al Leo, doncs a la primera cursa va sortir a la 26a posició, va remuntar fins a la 17a posició. Ho veies? Directament a la primera cursa. La veritat, s'ho va lluitar molt el Leo ahir.
realment avançaments al límit i sempre, tot i que el car no corria tant com altres vegades, Déu-n'hi-do amb el Leo. Va fer molt bons avançaments en aquesta primera cursa i a la segona cursa va aconseguir avançar fins a la 12a posició. El que passa que a Chiva, quan s'arriba a la chicane del final, sobretot a les últimes voltes i en especial a les categories mini, amb tot el rebuf de la recta del darrere i la corba que hi ha abans de la chicane, sempre és molt caòtica aquella chicane i de vegades, i va ser el Leo una de les coses que li va passar, per evitar accidents al mig de la chicane, s'havien de sortir, agafaven el piano, feien un petit salt i després tornaven a pista ja amb el car amb molta menys velocitat que la resta i costava aconseguir aquestes últimes posicions, avançar aquestes últimes posicions, i va ser una de les coses que li va passar al Leo i per les que no va aconseguir arribar una mica més amb postos una mica més elevats aquests finals de cursa, però en qualsevol cas felicitacions al Leo per lo bé que ho ha fet en aquesta gran remuntada que va fer el dia d'ahir. Dia d'ahir on hi havia alguns més nerviosos que altres per aquestes remuntades del Leo, i no diré qui, però res, molt bé, molt bé. Com dic, doble victòria per Max Cruz, i en el cas de la CS55 Racing Karting Academy, la primera victòria va ser per Mateo Rodríguez, i de la mateixa manera que va passar a Júnior, no es van poder continuar fent les curses degut a problemes de seguretat i es recuperaran a la ronda de Zuera. Amb això tanquem la secció de karting i ja que hem sentit la intro i que és una cançó de la Julieta, recordar que estem a la Mollet Music Week, sí, i senyor, aquesta setmana toca precisament la Julieta el dijous aquí a Mollet. Dit això, i amb aquest incís gairebé eurovisivo, passem ara a les categories minoritzades i us comentaré doncs, aquestes categories que pertanyen a aquesta secció. Així que passem d'intro. I ràpidament repassem els resultats de les categories minoritzades. A la NASCAR Cup van tenir victòria per Shane Van Gisbergen, a la IndyCar vam tenir victòria a la carrera 1 per Pato Howard i a la carrera 2 per Alex Palou. Vaja, un Palou. Quina sorpresa. Sí, la veritat, l'aigua mulla, el foc crema, Alex Palou ha guanyat a la IndyCar, per si se li posa molt bé el campionat d'Alex Palou. A mi el que em flipa és que és el sistema de punts, però vaig mirar la classificació i tampoc té tanta avantatge. Ja. I ha guanyat curses i no sé, que hi ha hagut 10-11 rondes i ha guanyat 7, sí, una cosa així. Però ara mateix té el campionat molt encarat. No crec que ho guanyi abans de l'última cursa, però Déu-n'hi-do amb Hello Palou. Al WEC, el campionat del món de resistència, vam tenir ronda a Interlagos, la victòria va ser pel Cadillac número 12 del Team Hertz J, victòria per Alex Lynn, Norman Nato i Will Stevens, i a la categoria LM GT3 victòria pel Lexus número 87 amb Umbarescu, Smith i Pechito López. A la Fórmula E vam tenir ronda a Berlín, la victòria a la carrera 1 va ser per Mitch Evans i la victòria a la carrera 2 va ser per Nick Cassidy. S'acaba la temporada i el campió del món és Oliver Rowland. I amb això, també hem de comentar que vam tenir IMSA a Mosport. La victòria a GTD va ser per Danny Formal i Trent Hindman amb un Lamborghini Huracan. Per cert, han presentat el nou Lamborghini Temerario GT3. Recordem que l'Huracan ja arriba al seu final de vida, malauradament. Perdem aquest B10 atmosfèric que ens alegra la vida cada vegada que arribem al circuit i ja està un Lamborghini de GT3 rodant i bé, jo trobaré molt a faltar aquest Lamborghini i aquest Audi R8 que compartien motor i moltes altres coses, però bé, ara tenim un nou GT3 a la família, serà el Temerario GT3. Quin nom també, per un cotxe. Sí, bueno, tu saps que Lamborghini, tots els noms del Lamborghini són tots toros de Lídia. Ah, ostres, clar, crec que ho vas contar un dia, però no... Huracan, no Miura, Miura, Reventón, Murciélago... Tots aquests són noms de bous de Llíria.
A la categoria GTD Pro la victòria va ser pel nostre Albert Costa amb el Dragon Speed número 81 amb el Ferrari 296 GT3 acompanyat per Giacomo Altoe, i a l'MP2 la victòria va ser per PJ Hiet i Dane Cameron amb un Oreca 07 número 99 per l'equip AO Racing. Amb això acabem la IMSA i ara no podem posar la secció següent perquè ha hagut de marxar l'Ivan de la Ostres, que ha sigut instantani, Aleshores, parlat això, arribem al final de les categories minoritzades. Coses a comentar de categories minoritzades? Ara mateix no em ve al cap cosa. Ara que tenim l'Ivan de tornada, doncs passarem, acabades les categories minoritzades al tir directe, passarem directament a la secció de la Eva Utrero, que és sobre les dues rodes. Sobre les dues rodes, aquest cap de setmana, com hem comentat ja, hem tingut Mundial de MotoGP i ronda de Superbikes. Començarem primer per la ronda de Superbikes, si us sembla, i un molt bon cap de setmana per Turquia, un triplet de Toprak que ha estat imbatible. No és l'únic d'aquest país que ha triomfat aquest cap de setmana, però després parlarem d'ell. I un Nicolo Bulega que s'ha pujat a la segona posició a la Super Pole Race i a les dues curses. La tercera posició de totes tres sí que ha estat més discutida i ha estat entre Danilo Petrucci a la cursa 1, a la Super Pole Race per Sam Lowes i a la cursa 2 per Álvaro Bautista. Vaya, Bautista, que de fet la setmana passada va publicar un comunicat en relació a tot el tema aquest que va haver-hi dels 7 quilos extra que porta la moto, tot el tema de Scott Redding i de més que va sortir Redding, fa uns anys. Que tio, Sí, ja es veu com està triomfant Redding després d'aquesta penalització Bautista. Personalment penso que... Crec que vam comentar, oi? Sí. També és veritat que va sortir... És que no sé si va ser abans del programa, va sortir el tema del comunicat. Sí. Bueno, crec que jo vaig parlar d'un tuit que va posar, però després ha fet un comunicat. Sí. El cas de Bautista és una qüestió de que no li deixen guanyar. És amb ella. I no és que sigui amb ella, és que és en contra de la seva persona. O sigui, sí, bueno. Això dels equilibris de rendiment és una cosa que existeix almenys als cotxes de tota la vida, i alguna vegada ha passat, me'n recordo als GTs fa 20 anys o així, que hi havia una categoria que portava un balanç de prestacions específic amb els Ferrari, em sembla que era i tal, i arriba un dia a Monza un tal Giancarlo Fisichella, no sé si us sonarà, i agafa Fisichella al Ferrari i resulta que va segon i mig més ràpid per volta que els pilots oficials. I resulta que realment el que estava passant és que no s'estava fent un equilibri de prestacions, s'estava fent un equilibri de pilots. És que també a cotxes això... Clar, en el cas de les motos és evident que s'està fent un equilibri de pilotatge, perquè al final, si Bautista és molt petit i pesa molt poc, i això fa que la moto corri pues com Pedrosa era petit, t'imagines que li fiquin... A mi el que em fa molta ràbia, i des d'aquí que la gent sàpiga que no s'ha parlat, és perquè es parla tant ara amb Bautista i no es parlava amb Ana Carrasco. Ana Carrasco va patir de lastre a Moto3. 14 quilos de lastre. És una cosa... Però no, és que Ana Carrasco, el seu company d'equip, li treu no sé quants segons. Sí, igual porta la moto, Ana Carrasco. És veritat que Bautista lluitava pel Mundial. I Ana Carrasco, l'única noia... Sí, va guanyar... Ja, però encara continuava penalitzada. Sí, a mi això a motos és ridícul. Aquest tema del lastre, una persona que pesa i és més gran a nivell d'estatura també mou la moto més fàcil. O sigui, aturem aquí aquest debat perquè tenim aquesta pausa forçada pel directe. Tornem d'aquí 4 minuts i continuem amb aquest debat i amb tota l'actualitat del món de les motos. Fins ara!
Esteu escoltant Ràdio Mollet. Estem de tornada a l'Angle de Miramar després d'aquesta pausa forçosa. Jo no faria pausa, realment. Menys mal que no estem gravant en directe el que s'està parlant a la pausa, perquè si no... Això estava en vermell quan estava... Quin perill ja aquí. Estem de tornada i estàvem parlant del cas dels lastres a les motos. En el cas d'Anna Carrasco... No només de lastres físics, sinó també de pilots lastres, no? Bueno, si vols, traiem la... de pilots lastres. No, que si no... De lastres no ve aquí ningú, si no... De lastres de rendiment, i efectivament la Eva comentava que Anna Carrasco portava 14 quilos de lastre, a la Moto 3. La gent que és gran, les motos les mou com si fossin una com era marioneta? Titella. Com una titella. Sí. I les persones que són més petites, doncs sí, tenen aquest avantatge de que porten més ràpid la moto, porta menys pes, però també els costa molt més fer els canvis de direcció i tot Marc això. Márquez va portar l'astre a 125. Ah, sí? Crec que sí. De quan? No recordo. Sí, és veritat que Marc Márquez ja era... I m'ha començat jove, però ja era un pilot amb molta més envergadura, no? Que... Sí? Jo diria que a mi em sona de veure una entrevista d'Angelito amb Marc Márquez, sí. I ja tenir una certa altura. Marc Márquez d'altura? Si no el té encara? A veure, tampoc és... A veure, pensa que estem parlant del món de les motos, on tots els pilots són... No és que siguin tampoc que m'adeixin 1,90, no? Però això que parlàveu de la diferència física ho parlava amb... M'ha sortit ara, però crec que ho va fer amb Jordi Wild, el Jorge Lorenzo. Sí. Parlava de com ell i Pedrosa que a les rectes volava i no el podia enxampar, i després, en canvi, a les corbes, doncs a Pedrosa li costava molt girar. Clar. I que guanyava molt temps, Lorenzo. Clar. O sigui que és una cosa que sempre ha estat allà, i que no entenc per què alguns cops sí, alguns cops no es fica això del lastre. No? Bueno, el cas de les Superbikes ha estat una cosa excepcional, de fet. És que, de fet, li diuen llei antibautista. Per motius però evidents. el problema, jo crec que la culpa també la teva autista el seguia a Superbikes. És que em fan això i jo em vaig a una altra categoria. Bueno, però és que també està molt bé a Superbikes, no sé. No, suposo que li pagaran bé i que bé, li agradarà estar allà, però... Sí. És la primera vegada que es parla tant de Superbikes a l'Angle de Miramar. No, perquè encara no hem acabat, perquè dins de les Superbikes també tenim aquesta categoria que és únicament de dones, en la que... World WCR. Sí. Mentre que l'Àlex s'ensofega amb un got d'aigua. No sé si és literal o estàs dient deixarem el dubte. Hem tingut un problema ja no tan tècnic, sinó fins i tot biològic, amb l'aigua, que de vegades no va pel lloc on... Bueno, però saps per què és, no? Va dir Marina. Saps per què és, no? Perquè ara mateix tens l'aigua als pulmons, perquè no s'ha tancat bé aquesta vàlvula que fa i ara tens aigua al pulmó. Sí, se'n recorda de Science, que té memòria, No hagas eso. Memòria muscular, Bueno, que en aquesta categoria la World WCR. Aquesta que diu l'Àlvaro, hi ha hagut un triplet espanyol un altre cop, si és que tenim unes pilots increïbles. La Beatriz Neila, la Sara Sánchez i la Maria Herrera han pujat al podi en aquest ordre. Maria Herrera? Ja té cierto bagaje, ¿no? O sigui... Sí, em sembla. Ja està sobre els 30, ja, no? Va ser de les primeres que va estar a Moto3, em sembla. Sí. Maria Herrera i Anna Carrasco, jo no recordo un motociclisme femení sense elles. Home, la veritat, mira, del 96, ara té 28 anys. Anna Carrasco és més jove. Doncs sí, pensava que l'Herrera tindria més edat, fins i tot. Bueno, és que com abans es podia córrer a Moto3 amb edat més... Si havies fet la comunió ja et deixaven. És que a mi, bueno, ja ho vam parlar, però això de que fins 18 anys no puguis córrer és una... A mi em sembla lamentable. No, si córrer pots córrer. El que passa que has de córrer un Junior GP o alguna història d'aquesta. Que en teoria... I després, quan vas bé, pues habrá que subir a i després pugen.
que és el que passa amb els pilots de 17 anys que tenim ja a Moto3, ara per al Mundial. Hem acabat ja del món Superbikes? Sí. Sí? De fet, té gràcia perquè de fet sí que la categoria es diu món Superbikes, perquè es diu World Superbikes. Passem ara al Mundial de motos, que hem tingut ronda d'un gran premi d'Alemanya, de Moto3, Moto2 i MotoGP, al circuit de Sachsenring, o com diria Paula Juan Arena, el anillo de Sajonia. Em fa molta gràcia. És molt bo, al final. Sí. Jo és que com estava tan arrelada a Ernest Rivera, sí, al principi no... M'agrada molt l'Ernest Rivera, però el Pablo Juan Arena ho fa molt bé. Al principi em sonava molt estrany escoltar les seves retransmissions, però la veritat és que fa un molt bon duo amb Dani Pedrosa, la veritat. Té més química amb Pedrosa que amb Lorenzo. Sí. Lorenzo el talla molt. Però és que jo crec que tothom té més química amb Pedrosa que Lorenzo. Això també pot ser... Això també pot ser veritat, però a mi em fa la sensació que a Lorenzo li agrada corregir-li moltíssim. No sé si ho fa per quedar per sobre d'ell o és que, jo què sé. És la seva personalitat, jo penso, Suposo que considera que són coses importants a... Sí, que Lorenzo fa molt bé també, A mi quan... Sí. El que passa és que ara Pedrosa, abans comentava més Lorenzo que Pedrosa i ara doncs agrada tan Pedrosa que suposo que perquè Lorenzo ja quasi no el truca. Bueno, ara hem vist a Pedrosa que hi ha curses que no comenta, com Moto2, i aquest cap de setmana estava amagat darrere de la cadira de no sé qui era. Natasha Alfajeme? No, ho va gravar ella, no? Ho va penjar ella a xarxes. Sí, ho va penjar ella a xarxes darrere d'una cadira d'un comentarista, no sé si era... Ricard Jové o... Alguns dels que tenim a la zona normalment. Estava amagat intentant mirar les pantalles per veure com anava la cursa i anar dient als comentaristes què dir. O sigui, ell no para. Que no sé per què no comenta ell també. Si està allà... Bueno, potser perquè no el poden explotar, no? Bueno, pues sí, vull dir, està allà igualment. No és que estigui a la seva casa, no sé. Jo, tenint a Pedrosa, amb el que comenta, dubto que no comentés bé Moto2, per exemple. No, segur que ho fa bé. Bueno, sí que és cert, doncs, que no està... Sí, clar, ell el que palpa el que palpa Pedrosa és el món MotoGP. Sí, no. Ara, això sí, Lorenzo sí que narra tot. Sí? Sí. Bueno, comenta, perquè narrar és... Bueno, a Moto3 narra on sortia el nom. Sí. Es narra que és català. Carles Pérez. Carles Pérez, no em sortia aquest. Que ho fa molt bé el de Cara Sport 3. M'agrada moltíssim. Sí. I després doncs tenim a Juan Arena MotoGP. Bueno, anem amb la categoria més petita, com de costum comencem per Moto3. Vam tenir una classificació fora de lo normal, direm, perquè no és un pilot el que hagin vist que sigui el més ràpid normalment, però molt merescuda la pole per Ogden. Teniu localitzat quin pilot és? Però la veritat és que aquest cap de setmana no he pogut veure fallos. És un pilot britànic, un pilot de Gran Bretanya. És que hi ha un Ogden també al karting i Scott Ogden. Però aquest no ha pujat al karting segur. Bueno, aquest no té cap victòria a cap categoria. Aquest és d'aquest any nou, no? Va ser sota la pluja el dissabte, oi? Sí. Vale, evidentment la pole anava a ser per un britànic. Això és un clàssic a Moto3. Sí. O sigui, sempre surt un... Ara ja no passa tant, però me'n recordo els anys 2003, al principi de Moto3, que sempre hi havia un britànic que estava per allà al fons de la graella, darrere del típic pilot de Moto3 que sí que és espanyol i el mencionava l'Ernest Rivera, i ens feia un comentari de com li anava la cursa a ell. Doncs por ahí rondava un pilot anglès que ningú coneixia i de sobte un dia plovia i es convertia en també passava molt a Sepang. Sempre hi havia un medallo. Home, Hadfish Sharin. Aquest, ostres, tio. Jo no sé quin va ser, però és que ho feia Moto2 i Moto2, crec. O sigui, va ser les dos. Sí, jo me'n recordo. El Hadfish Sharin me'n recordo un dia que estaven fent una cursa del Campionat d'Espanya de Velocitat a la categoria Moto2 aquí al circuit. I no sé per què la van emetre per la televisió i era sota la pluja aquí al circuit i es veu que
el Hatfisharin va agafar, portava una moto així pintada de Petronas, em sembla. Però com sempre, no? Sí. Sempre vam... I està plovent i tal, es posa primer, comença a tirar, i els comentaristes, no sé per què aquell comentarista tenia la costum de dir-li és que és el pescado, és Hatfish, no sé què, el pescado, tal, per aquí, per allà, l'aigua se li dona superbé, no sé quan, es va fotre un ostion a la corba 1. Conforme més comentava del pescado, quin linyazo es va fotre. Però és veritat que aquest home en pluja era molt bo. Sí, Només feia podis quan hi havia pluja. Sí. Bueno, també ha sortit un altre britànic a Moto2 en aquesta... Sam Lowe's? Dixon? Home, però Dixon sempre ha estat... Dixon és un habitual, sí, Dixon no és un outsider, no? Bueno, no és, però bueno. Darrere de Scott Ogden teníem un espanyol, com bé dir, l'Álvaro de Portollano, el David Almansa, i tancava la primera fila de la graella Guido Pini, per darrere tot d'espanyols, David Muñoz, Álvaro Carpe, Adrián Fernández, Máximo Quiles, i ja teníem el seguit de pilots normalment de la part mitja de la graella. A la cursa teníem una cursa on va haver bastantes caigudes, van haver-hi gairebé 10 caigudes, un Oshii que va caure a Brusso al començament de la cursa, i Pitito Fernández també va patir una caiguda, igual que Almansa, quan quedaven 9 voltes. Sí, aquí tenim els caiguts. Forsato, Ogden, Almansa, Bussari, Boasri, perdó, Adrián Fernández, Pitito Fernández. Pitito encara segueix al Moto3? Sí. Quants anys porta Pitito? Pregunta sèria, pues, perquè jo crec que ja estarà prou del límit, Pues porta uns quants, perquè... Un cop es va barallar físicament amb Foggia, i ara s'estarà barallant per veure qui està més temps a... Bueno, Foggia... 75 curses, per tant ha de portar almenys... El seu quart any, suposo. Sí. Perquè de fet va coincidir amb Moto3 amb el seu germà. No és tant, potser. Però és que ja va entrar una mica tard. Sí, el primer any, solapar. quan Raúl va guanyar Moto3, estava Pitito ja. Sí, diria que sí. Ja estava? Sí. Potser un any entremig no va estar, perquè si no em termina de quadrar, no? En algun moment Pitito no ha tingut moto. Això sí, no són 4 anys seguits, no? Sí, que hagi fet alguna aturada, sí. Bueno, doncs Forsato, com bé ha dit l'Álvaro, va caure a la penúltima volta. Estava lluitant estava al capdavant de la cursa, i en aquest pelotón, com es diu al ciclisme, estava David Muñoz, que va quedar primer, però darrere seu estava Quiles i Rueda, que vam haver de tenir fotofinish per saber qui havia avançat aquí a la línia de meta. Per darrere seu hi ha Ángel Piqueras i Álvaro Carpe, que parlarem del que li va passar, perquè a la sortida Álvaro Carpe va tenir una caiguda a les pràctiques d'abans de la cursa i de la classificació, i es va fer mal a la part dreta del braç, de les costelles, en una caiguda. Llavors, a la sortida, per no forçar aquesta part, va anar directament a la part esquerra no, estava a la part dreta i va anar directament a la part esquerra del circuit, i li van posar una penalització de 2 long laps per conducció irresponsable. Sí. Bueno. Sancions, bueno. Clar, aquestes sancions de vegades també. Bueno, però vam tenir més coses a la sortida i només es va mirar aquesta. Va sortir l'equip a dir per què havia estat, i tot i així Álvaro Carpe va caure a la 20ª posició, alguna cosa així, no me'n recordo quina era exactament, i va acabar 5è, un Álvaro Carpe que des del principi comento que serà una de les estrelles de MotoGP i de Moto3, com va estar Izan Guevara, per exemple. Jo veig molt en aquest perfil a Máximo Quiles i a Álvaro Carpe, no sé què en penseu vosaltres. Bueno, aviam, jo crec que Máximo Quiles ara mateix per lluitar el Mundial com ho té?
està més o menys allà, o sigui, jo penso que... No penso que sigui l'any de Máximo Quiles, Jo penso que pot ser. Penso que és possible. Però Quiles ha entrat aquest any, no? O ja està l'any passat? No, Quiles ha entrat aquest any... Amb retard, no? Per això de l'edat. Sí, és veritat. Exactament. Sí, però està a 6è, bueno, està a 97 punts de José Antonio Rueda. Amb 97 el pots descartar ja, Sí. A menys que hi hagi moltes caigudes i faci 4 caps de setmana de posar-se a tono, està complicat. Però si hagués començat des del principi, segurament... És que ho té molt bé. De fet, José Antonio Rueda... Clar, de fet, Máximo Quiles ho té molt bé per ser subcampió, perquè l'Àngel Piqueras només el té a 24 punts. El tema és que José Antonio Rueda està a 73 punts del segon, que és Àngel Piqueras. També ho té molt bé per guanyar el Mundial. Sí, si no, la picia molt. Sí. És estrany que hi hagin aquestes escapades a Moto3. Jo crec que mai hi ha hagut tanta diferència els últims 10 anys. José Antonio Rueda... Amb Pedro Acosta, sí. O Joan Mir, pot ser Joan Mir també. Joan Mir crec que va guanyar i Acosta també és veritat, sí. Bueno, passem ja amb la categoria intermitja, aquesta categoria que si no passa res, de vegades... No li importa si no li passa res, si no passa res. No saben què dir. A mi no sé què em passa, que... De fet, la cursa aquest any també hi ha hagut bones curses. És que sempre em coincideix la vida d'alguna manera perquè jo pugui veure Moto2. És millor ara que la Moto3. De fet, ahir vaig veure Moto2 i estava Chiva seguint el karting, i Moto2 la vaig veure, no vaig poder veure Moto3 i tampoc vaig poder veure MotoGP, però Moto2 sí que la vaig poder visualitzar. Doncs... Aprofito, abans de deixar-te parlar de Moto2, aprofito per enviar una salutació al meu amic Adrián Ortega, que pels que no el conegueu és el nostre petit vincle que tenim amb el Manu González, ja que és la seva mà dreta, és qui li ajuda a fer tota la preparació de les curses, tant a nivell mental com físic, al Manu González, i qui viatja amb ell per Espanya, tant quan està corrent com quan està entrenant, i des d'aquí li enviem una salutació, que precisament ahir vaig estar amb ell a Chiva, i res, salutacions a aquest membre directe de Manu González, i ara sí, entrem directament amb Moto2. Doncs en Moto2 parlem primer del que va estar a la classificació, i és que teníem un cel en el que plovia i va sortir un cargol que es diu Jake Dixon. Hem parlat que és habitual o no, depenent de les condicions i de les curses. Ha estat més perquè Dixon també porta anys a Moto2. Tampoc és que sigui... Com Albert Arenas, igual els mateixos. Albert Arenas no ha tingut un bon cap de setmana, ara parlarem. La pole va ser per Jake Dixon, a segona posició per Barry Baltus, i acabava tancant la primera filera de la graella el Tony Arbolino. Albert Arenas es classificava 5è i darrere seu Denis Onchu. Si anem ja a la cursa, va ser una cursa ja en sec. Sí, la cursa va ser en sec, i vam tenir la victòria d'un turc, però si Toprak està en Superbikes. Ostres, m'acabo de quedar perquè, clar, jo vaig veure la cursa, vaig veure la bandera vermella, i vas tancar el mòbil. I vaig tancar el mòbil. No vas veure la cursa sencera. No, és que m'han acabat amb la bandera vermella, que gràcies a això jo vaig poder veure... Amb la volta anterior, però estava Onju primer? Sí. Ostres. Denis Onchu va guanyar la cursa. Clar, però Barry Baltus sí que estava celebrant la victòria, de fet, perquè el va avançar justament en aquella, a la primera curva. Sí, es va queixar, es va queixar. Quina norma més estúpida, en veritat. Bueno. Sí. I la tercera posició per Jake Dixon. Manu González va acabar a la quarta posició, i el que, Canet, setena posició, Izan Guevara, vuitena, i del que volia parlar és de l'incident entre Albert Arenas i Marco Ramírez, un incident evitable. Sí. Bueno, també va tenir un problema en la moto, Sí. I va demanar disculpes, jo crec que tampoc... És certificat és problema tècnic? Sí. Aleshores no és evitable. Ho va dir ell. Val. Ho va dir a Twitter, va penjar un... Sí. S'ha comunicat per Twitter? Sí, el seu Twitter va dir que va intentar evitar-ho, però que li va fallar la direcció, no sé, la moto, i que no va poder evitar-ho. Sí. I l'ha demanat disculpes, i crec que és una cosa que li honra. Un accident, un impacte moto contra moto, en el cas de Marco Ramírez i Albert Arenas. I un altre impacte? Justament que veníem després d'un altre impacte moto contra moto entre, digue tu, Eva,
era Moreira qui tornava, s'havia anat... Això ja no va ser tan... Havia tan marxat ampli. de pista i volia tornar i va tornar sense mirar. El meu professor d'autoescola li hagués dit antes de reincorporarte, por favor, mira el pel lado. Bueno, però és que no tenen retrovisors. bueno, que saque la cabeza, por favor. Quan t'incorpores No. has de tenir sempre a compte. És acceptable. No, el que li va Això li va Moreira. passar a Peco l'any passat amb Alex Márquez i aquest any t'ho dic No, igual. però és molt diferent. Jo penso que Moreira primer estava en un cantó de la pista, estava una mica atordit perquè havia d'acabar de salvar la moto i encara estava la gespa mullada. No és la primera Moreira tampoc, Jo crec que No és té la un passe. primera Jo crec i- que té un passe. Que se li posa alguna sanció, vale, però té un passe. Bueno, darrere venia David Alonso, que no el va veure i... Salva Brana. Sí. No va tenir... Això va res a fer. ser Moto2 Per tant, i victòria per Unju i aquí... va arribar el Tossí Dixon. Anem amb la classificació de MotoGP i se'n van portar la pole Marc Márquez en condicions de pluja. No és de Gran Bretanya, però també... Bueno, Lleida, És com si fos de Sachsenring. Sí. És la seva segona residència. També és que és de Lleida, i allà, entre la pluja i La boira? La boira es complica una mica... És una simulació, també, del Regne Unit. Johan Zarco també és molt propens en condicions... En pluja, sí. Sí. I completava la primera filera de la graella a Marco Bezzecchi. No trobàvem a les altres Ducatis, la Gresini d'Àlex Márquez a la 6ª posició i Bagnaia, últim classificat de la Q2 per davant de Maverick Viñales, que va tenir un accident a 35 segons de començar la classificació, que el va deixar fora tot el cap de setmana i ha estat, no sé si intervingut o ha estat a l'hospital. Sí, bueno, de fet, ja pensa en tornar després de Breno. Sé que hi ha una fractura i diferents, com que muscularment també podia haver alguna cosa, deia Sí. Ángel Charte, és el doctor de MotoGP. Anem amb la cursa a l'esprint, una cursa a l'esprint que també va ser en pluja. Sí, sobre mullat, caiguda brutal de Franco Morbidelli, que se li va obrir el mono, va tenir una caiguda de les pitjors que recordo últimament a MotoGP. Que també es va haver d'acomiadar del cap de setmana perquè no va poder córrer diumenge després d'aquesta caiguda. Vam tenir més baixes, com la de Marini, que sí que va estar a l'esprint. I i Peco perquè tu, si em dius que va acabar la cursa perquè tampoc... Peco Bagnaia va acabar un altre italià que tampoc... fora dels punts, perquè a l'esprint com es donen la meitat, Dutzer tampoc li haguessin donat punts Fora dels punts. No, o un o ningú, no sé si el Dutzer a l'esprint se'n porta un, potser No, és el novè. és el novè, sí. Una cursa que va guanyar Marc Márquez gairebé per un segon per davant de Marco Bezzecchi. Però va estar bé la lluita amb Bezzecchi, Però va haver-hi si lluita. Márquez és tan bo a Sachsenring i tan bon pluja, com que només li va treure un segon? Aviam si ens hem perdut alguna cosa per aquí. Potser Jorge Martín està fent de mecànica. No, home, però va tenir... va prendre posicions al principi de la cursa. Márquez va decidir entretindre una mica a l'esprint, Sí. passant-se a llarga la frenada de la corba, de la primera corba. A la primera sortida. corba. Va perdre bastantes posicions i va haver de fer una remuntada. Marcar la casa. Sí, ja el va passar, Sí. s'ha de dir. I va aconseguir passar Bezzecchi de cara al final de la cursa i ja es van portar aquesta sprint. I un podi a l'esprint, una tercera posició per Fabio Quartararo. Aviam si es consolida el rendiment del Quartararo de la Yamaha. Aquesta moto en condicions normals no tira. O sigui, serà Però la porta reformar per Quartararo. fer... Home, el dissabte sí que tira, sempre. Sí, amb això curses. Curses en sec, en general... Anem ja amb la cursa llarga de diumenge, a la que Marc Márquez no ens va voler entretenir ja a la sortida, va dir... Us baixa altres, això. Cursa avorrida, hem de dir. Home. Sí, la veritat és Dureta que de veure, El que he pogut veure ha sigut... Marc Márquez es va escapar, li va treure el segon classificat 6 segons 3, és? Sí, 6,3 segons, que gairebé 6,4. Una barbaritat. Bueno, és que vam... Clar, és que el que va quedar segon no anava segon, però es van... Per això volia van dir, decidir al final li va treure aquests segons al segon classificat, perquè darrere de Marc Márquez hi havia 2 pilots que no van acabar, que eren Bezzecchi i Morbidelli.
No. No Morbidelli, no Di Gia. Bezzecchi di Gian Antonio. Sí, jo ja... També està per allà Costa, que estava fent una cursa prou bona. Fins que va caure. Sí, no, això és marcar la casa de Costa. O sigui, si no es cau, no... S'ha de dir que aquesta segona posició d'Àlex Márquez és una mica, entre cometes, no seva, perquè les caigudes de Bezzecchi i de Di Gian Antonio van fer que pugés al podi, però bueno, són les motos. Encara una mica... Sí, bueno, és que de fet mèrit que té. El que va passar és perquè ho sàpiga qui no hagi vist la cursa, quan van arribar a les últimes 5 voltes van començar a caure pilots a la corba 1, fins i tot que només van acabar la cursa 10 pilots. Va ser el cas de caigudes, la primera va ser de Di Gian Antonio, després va venir Zarco, després Bezzecchi, després Mir, després Ogura i després Salvadori, que van caure tots seguidament en aquesta primera corba, i clar, ens vam quedar 10 pilots perquè ja tenim moltes baixes, i al final doncs aquest pòdio gairebé trobat per Márquez i Bagnaia, per Àlex Márquez i Bagnaia, i bueno, la victòria va ser per Marc Márquez, segona posició pel petit dels Márquez, l'Àlex, i la tercera per Pecco Bagnaia. I això no es queda aquí perquè tenim aquest cap de setmana un altre cop cursa i gran premi a la República Txeca. Amb Jorge Martín, de tornada. Per la banda dels cotxes tenim 1.006 quilòmetres de palanga, NASCAR a Dover, IndyCar a Toronto, Superfórmula a Fuji i moltes coses a Paul Ricard. Aquí i no hi ha res, Fórmula 1. res. Amb això acabem l'Angle de Miramar d'aquest 14 de juliol del 2025. Moltes gràcies per la confiança i fins la setmana vinent. Adeu! Esteu escoltant Ràdio Mollet.